tirar cap altre que no sigui el Home, mateix. clar, a veure. Són de plàstic, Uepa! Ah, soy toda la companyia. Ah, sí, pues pregunta. Me fa vergonya, Ah, per què et fa vergonya? Ai, bueno, perquè és vostè l'hereu i jo no. Ah, vostè l'hereu i tu no, clar, evident. Nosaltres volíem preguntar perquè som educadores socials, bueno, Sí. el projecte. I ens volíem preguntar sobre els serveis socials a Barcelona, que està una mica malament, Està una mica malament. Sí, a veure si ho arregléssim, això. Ho hem d'ampliar una mica, no? Una miqueta. Estem esperant la nova llei de serveis socials que està Sí, al ja ho Parlament. sabem, que és està allà estancat, del món No, local. haurem d'afrontar una etapa Durilla, en part d'ampliació, en part de reforma. Jo crec que hi ha algunes coses que ens haurem de Hem reformar. vist que aquí a Gràcia estem estancats. Esperar 2 Sí. mesos No hi ha perquè donguin educadors. visita, Ja. I educadors i... Hem pensat, pam, anem a preguntar-li. que s'han En som conscients. És Gemelli Gali? Aquí? Ah. Què és aquesta o què? Bueno. Oi! Aquí. Bueno, ja veu, com ens hem de veure. Carai, molt bé, no? Sí. Molt bé. Va, gràcies, no? Bueno, ei. El pot posar ja directament al cap. Carai, molt bé, molt bé. Ah, sí? Heu jugat un partit? I què? Heu guanyat? Mira que bé. Són molt bons. Està molt bé, està molt bé.